Hola, molt bé. Crec que ja podem començar els webinars. Benvingudes a totes a la Setmana de la Lactància Materna 2020, que enguany l'Associació Catalana de Llevadores i la Direcció d'Atenció Primària de la Metropolitana Nord de l'Institut Català de la Salut hem ajuntat forces i hem organitzat conjuntament tota aquesta sèrie de sessions informatives per totes les dones que esteu interessades i també pels homes que també estigueu interessats, com és lògic. Us presento a la primera ponent d'avui, és la llevadora Laura Montero i Pons, que també és antropòloga i que treballa a l'atenció a la salut sexual i reproductiva de Direcció d'Atenció Primària de la Metropolitana Nord, de Santa Coloma de Gramenet. També és una experta en recerca, que avui ens parlarà de la lactància i de la criança. Quan vulguis, Laura. Després us explico. Hi haurà un torn de paraules per qui tingui dubtes, que podeu escriure mitjançant el xat i llavors jo els aniré transmetent a la ponent. Doncs espero que us agradi molt. Moltes gràcies, Gemma. Doncs molt bona tarda. Primer de tot, agrair a l'Associació Catalana de Llevadores i a la Direcció d'Atenció Primària Metropolitana Nord l'oportunitat de fer aquesta xerrada. I així doncs comencem. Us voldria parlar de la lactància i de les dificultats que a vegades les persones que volen alletar es troben i també algunes pinzellades de criança, però tot va molt relacionat, com anirem veient. Ui, disculpeu. Disculpeu que no em passa la presentació, perdoneu. Doncs la guia de pràctica clínica de la lactància materna. Les guies de pràctica clínica són uns documents de consens que el Ministeri de Salut demana a diversos experts sobre els temes que estudiïn tots aquells estudis que tenen relació amb aquell fenomen, en aquest cas el de la lactància materna. I la guia ja ens diu que aporta molts beneficis per la mare, pels lactants, i que és molt important per la creació del vincle afectiu entre la mare i el nadó. Que això fa experimentar a la mare sentiments de satisfacció i autoestima. També la guia ens diu que l'evidència científica ja més que ha demostrat que els nens que no són alletats tenen malalties més greus, més llargues, i no només a la primera infància, sinó també en l'edat adulta. Tot i això, hi ha dificultats perquè es pugui produir el que l'Organització Mundial de la Salut estableix com que seria el més recomanable, i és que els nadons poguessin ser alletats només amb lactància materna els 6 primers mesos i que s'afegís aliments complementaris i que poguessin ser alletats fins als 2 anys o més. I que això s'allargués mentre la mare i el nadó ho desitgés. Llavors, tot i això, el que us comentava, que forces persones que desitgen alletar es troben amb dificultats. Llavors, la pregunta que em feia amb aquesta presentació és i quina resposta donem les llevadores a aquests entrebancs que es troben les persones que desitgen alletar en la nostra societat avui. Llavors, sí que és veritat que les llevadores s'ha anat veient en diferents estudis que som dels professionals que més ens hi posem i que més intentem que això millori. I llavors s'han fet forces estudis d'investigació sobre lactància materna. Hi ha persones llevadores que han fet la seva tesi en temes de lactància materna. I també, tot i la pandèmia, les llevadores segueixen
posant l'alerta en què no es baixi la guàrdia i en què seguim treballant perquè els índexs de lactància millorin. Us volia presentar un estudi que es va fer a l'àrea de Metropolitana Nord, que és on jo treballo, que es va analitzar els tipus de lactància materna i els factors que influeixen en el seu abandonament fins als 6 mesos. Llavors, doncs, en aquest estudi vam veure que era força elevada les dades de lactància materna a l'alta, quan la persona que vol allatar el seu fill surt d'alta. Doncs, com podeu veure, fins al 94,8%. Però que això anava disminuint i als 6 mesos de vida del nadó només era del 63,3%. En aquest estudi, que us convido a que el llegiu, es diu Estudi Lactem i està publicat a la revista Matrones Profession. La seva investigadora principal és la Rosa Camedo. Doncs hi ha moltes més conclusions pel que fan a aquestes causes de l'abandonament, com és l'ús dels xumets, de les tatines, etc. Però sí que també ens fotografiava a la nostra àrea metropolitana nord que hem de seguir treballant i hem de seguir realitzant estratègies perquè als 6 mesos no hi hagi uns tants percents d'abandonament tan elevats. Llavors, el que és molt, molt important és donar confiança i espai a les dones. Que les persones que desitgeu allatar, que trobeu professionals amb empatia, que us escoltin i que us donin un espai i un temps per poder estar tranquils i que puguem anar veient si hi ha problemes, com els podem anar solventant. Llavors, les llevadores, per poder anar millorant tota la lactància i tot el que és també el postpart, fem visites de postpart immediat. També fem visites domiciliàries que, a més, ara amb la pandèmia, s'han generalitzat en les altes que surten molt abans del que sortien abans de la pandèmia. Després, no només en les visites de postpart immediat, sinó que també fem visites de seguiment postpart quan la dona o el nadó o la família ho necessiten. Després també fem la visita a la quarantena i el que és molt important i ha ajudat molt és que es va considerar que una consulta de lactància és una urgència i llavors sempre estan oberts els centres d'atenció a la salut sexual i reproductiva a una consulta de lactància perquè es considera que és una urgència. Després també milloren molt la lactància i la vivència de la lactància i el postpart, els grups de postpart i els grups d'allatament, on les persones que donen el pit poden compartir tot el que estan vivint. I, a més, amb la pandèmia, encara s'ha posat molt més en marxa les videoconsultes, amb la consulta, i els telèfons de lactància que té cada un dels centres d'atenció a la salut sexual i reproductiva, on es pot trucar per fer consultes de lactància, on fem videotrucades per poder fer assessorament de lactància. També responem als whatsapps sobre consultes de lactància. I llavors, un cop dit tot això, passo a explicar-vos una mica quina atenció donem davant de les dificultats més freqüents que ens trobem amb la lactància materna. Comencem per la ingurgitació patològica o plètora, que acostuma a ser bastant habitual. És el que moltes dones acostumen a dir m'ha pujat la llet i m'ha pujat massa o se m'han inflat massa els pits. Seria una pujada de la llet però patològica. És quan els pits s'inflen molt i estan fent un edema vascular i llavors aquest edema a vegades dificulta que el nadó s'enganxi bé al pit i pugui buidar aquest pit.
Llavors, perquè això no succeeixi, ja hem vist que és molt millor que s'iniciï precoçment la lactància a les sales de parts, abans de les 2 hores de vida del bebè, fent pell amb pell amb la mare, així que neix el bebè, i que aquestes preses de lactància explicar-li a les dones que han de ser freqüents, que convé que aquests nadons, les primeres 3 setmanes de vida, no estiguin més de 3 hores en dejú. El pit no té horari, la lactància materna no té horari, no és cada 3 hores, però si les 3 primeres setmanes de vida deixem un bebè més de 3-4 hores en dejú, segurament poden començar a haver-hi aquest edema o que el nadó baixi de pes o més dificultats. Llavors, el tractament és molt important aplicar fred i normalment aconsellem a les dones que aquest fred es pot aplicar a través de colp que prèviament s'hagi netejat i s'hagi congelat i també, si no, amb compreses fredes o congelades del congelador. I també, si cal, també es poden donar antiinflamatoris. La dona va molt bé que es pugui fer una dutxa per relaxar-se, que no sigui una dutxa massa calenta. I el que moltes vegades s'ha aconsellat que la dona s'apliqui calor local per poder baixar aquesta inflamació és una pràctica errònia. El calor el que farà és que vasodilatarà més i encara produirà més ingurgitació. I llavors aquí a la diapositiva veieu aquest dibuix que és el de la pressió inversa suavitzant, que es tracta de posar els dits de les mans al voltant del mugró i fer una pressió cap a les costelles. Llavors, amb aquesta pressió, moltes vegades aquest edema comença a desinflamar-se i moltes vegades surt llet. I això fa que llavors el nadó sí que pugui agafar bé el mugró. També un altre dels problemes freqüents són les clivelles, que no hi ha prevenció perquè hi ha força pomades. La indústria farmacèutica té bastants productes que volen vendre's com que prevenen les clivelles, disculpeu. I no hi ha res, no hi ha cap producte que pugui prevenir les clivelles. La prevenció que hi ha de les clivelles és el que comentava abans, que el bebè es posi al pit de seguida, que es faci pell amb pell, que entre presa i presa no passi massa temps i corregir la posició, la postura del bebè al pit i veure que no hi hagi dolor, però en cap cas cap producte màgic. En aquest sentit també l'anulina, que s'havia aconsellat molt i encara es segueix venent bastant. L'anulina és un força enemic de les clivelles. L'anulina el que fa és que les allarga més temps i moltes vegades les infecta. Així que l'anulina totalment desaconsellada. Els factors de risc, a vegades sí que hi ha un frenet o que hi ha una mala posició, una mal agarre del pit i llavors és quan apareix la clivella. No aplicar la pròpia llet, sobretot si fa més de 10 dies que hi són les clivelles, perquè en aquest cas, quan fa més de 10 dies que hi són, normalment és que ja hi ha una infecció. Llavors, la mateixa llet també tindrà aquestes bactèries i si l'anem aplicant, cada vegada sobreinfecta més el pit. Llavors va molt bé uns protectors dels mugrons, que són una espècie de cassoletes que venen, i això deixa airejar els mugrons entre toma i toma i va molt bé perquè aquests mugrons puguin curar. Les mugroneres no és un tractament de les clivelles i no vol dir clivelles, posem una mugronera. No, la mugronera es posarà si fa falta. Si fa falta perquè aquell bebè no es pot agafar bé el pit.
Però sí que és veritat que a vegades, si les clivelles fan molt, molt mal, a vegades aquella dona que li posem la mucronera nota menys dolor quan el bebè s'agafa el pit, doncs llavors la mucronera perfecta. Els probiòtics poden ajudar quan hi ha una infecció. En aquest cas sí que es fa un cultiu de llet i també mirem quin és el germen que està produint aquesta infecció. I també les clivelles ens curen molt bé amb el sabó Epixele, que està pensat per la mucosa vulvar, però com és per mucosa, fa créixer molt bé el teixit també del mugró. I amb oli d'oliva, perquè l'oli d'oliva sí que no produeix cap infecció, no hi ha cap perill per al nadó i ajuda a curar molt les clivelles. I després ajudar que aquesta persona que està allatant pugui tenir una presa indolora. És molt important que les dones i les persones que vulgueu allatar tingueu presents que per molt que se us digui és normal que et faci mal el bebè quan està al pit, no, el bebè no ha de fer mal. I si fa mal hem de buscar la causa. Llavors, perquè el bebè s'agafi bé, el bebè fa aquesta presa asimètrica. I d'aquesta manera, com podeu veure en el dibuix, agafa molta més areola de baix que no de dalt. Després també aquest dibuix l'acostumo a posar perquè no tothom té els pits de la mateixa manera ni amb les mateixes posicions. I llavors el nadó ha de seguir aquesta línia entre la seva boca i el mugró. I llavors, si el pit és més turgent, anirà més perpendicular i si el pit és més caigut, anirà amb un angle molt més tancat. De tota manera, ja hi ha una xerrada que és sobre posicions que s'explicarà molt millor. I ensenyar-vos fotos d'aquest agarre asimètric i dels llavis avertits, que tot això s'us explicarà molt millor en una altra xerrada, però es pot anar veient. En aquesta foto també es pot veure els protectors del mugró, que mentre el bebè no està mamant, el protector del mugró ajuda a que aquest mugró es curi. Les mastitis i les candidiasis. La mastitis és una infecció de la glàndula mamària i abans es creia que podrien ser ocasionades per càndides. Avui dia sabem que no pot ser, que la càndida no pot estar en la glàndula mamària. No és un ecosistema que sigui adequat pel creixement i no són produïdes per càndides, les mastitis. La prevenció és una mica ja tot el que hem dit, de les preses freqüents, que aquesta presa sigui correcta, que no sigui dolorosa, que es buidi bé aquest pit. També del cansament de les mares. Influeix molt en l'aparició de mastitis. Llavors que hi hagi també descans d'aquesta persona que està donant el pit i menys estrès, perquè també l'estrès altera la flora intestinal de les persones que estan donant el pit i poden produir les mastitis. Llavors, factors de risc, és veritat que sembla que hi ha una mica de predisposició genètica per les mastitis, però també si a vegades no es buida prou bé el pit, si hi ha un frenet que fa que no es buidi prou bé el pit, poden ser més recidivants, poden passar més freqüentment. Llavors, el tractament depèn del microbi que estigui produint aquesta infecció i per això el més adient seria fer un cultiu de llet.
siguis bé que amb la primera mastitis moltes vegades acostumem a donar el tractament que les guies de què us parlava al principi aconsellen. Però si aquestes mastitis no deixen d'aparèixer, sí que llavors és adequat fer un cultiu de llet per veure quin microbi està produint-ho. I s'ha d'anar en compte amb les mastitis perquè si no es tracten, si no reben tractament, poden arribar a fer un acúmul de pus, el que en diem un abscés. I que això sí que és molt més dolorós i molt més greu. I ensenyar-vos un dibuix de les mastitis, més que res per veure que el flux de llet és anòmal. El flux de llet no és tan voluminós com quan amb la normalitat. Sense que hi hagi aquesta infecció, el flux surt molt més fàcil. Llavors, per això és molt freqüent que quan hi ha una mastitis en un pit, la mare et digui és que em dona la sensació com si em sortís menys llet. I també perquè com aquest flux de llet és anòmal i va més lent, va acumulant més quantitat de sodi. I llavors aquesta llet té un gust més salat, una mica. Té un gust diferent al que tenia habitualment quan no tenia la mastitis, perquè té aquesta acumulació de sodi. I és per això que a vegades els bebès rebutgen el pit on hi ha una mastitis perquè hi noten un gust diferent al que tenia abans. I les dones ho acostumen a dir. Surt menys llet, el bebè em rebutja aquest pit. I també és molt freqüent la perla de llet, que és aquest granet, és com si fos un granet de pus que apareix en els mugrons. I a vegades no només n'apareix un, sinó que apareix més d'un. I són molt dolorosos. És el que en diem una mastitis subaguda. No vull, perquè la xerrada està pensada per les dones que desitgeu donar el pit, no vull entrar aquí en temes molt mèdics, però així com la mastitis que abans parlàvem, tornaré a posar la diapositiva d'abans, el pit es veu de color vermell, està calent, està dur. Doncs aquí a la perla de llet no, el pit no està vermell, no està calent, no està dur, però sí que hi ha aquest granet que és molt dolorós quan el bebè s'agafa el pit. És una obstrucció en l'orifici del mugró i el que és com la punta de l'iceberg d'una obstrucció. I és una matriu de calc recoberta d'aquests microbis que estan produint aquesta infecció. Llavors, és com una mastitis que neix per dintre, que no està donant la cara, que és el que us deia, no es veu vermell, no es veu calent, però que sí que està per dintre. Llavors també requereix el seu tractament. És cert que moltes vegades, fa uns anys, s'acostumaven a voler drenar aquestes perles de llet. Però el que passava moltes vegades és que es sobreinfectaven i encara després era pitjor. Llavors, en principi, no les drenem. En principi, veiem què està passant. Moltes vegades fem un cultiu de llet, veiem quina infecció hi ha aquí. I només es drena en casos molt puntuals. També una de les coses habituals i que sentireu a parlar és dels frenets. Els frenets, quan produeixen que la llengua no pugui fer el moviment que li toca, que és un moviment ondulatori i un moviment totalment lliure, sinó que queden molt més rígids, és quan aquests frenets produeixen el que en diem anquiloglòssia. I anquiloglòssia vol dir això, que un frenet en la boca d'aquest bebè que no deixa que aquesta llengua pugui tenir el seu moviment natural. En la mare produeix dolor
dels mugrons i fa aquestes clivelles o moltes vegades mastitis. Moltes vegades és habitual que disminueixi la producció de llet i llavors hi hagi també una disminució del pes de l'infant. És veritat que a vegades hi ha el fet contrari, hi ha una hiperproducció de llet perquè compensa aquest alletament difícil. Es poden produir mastitis de repetició i, clar, moltes vegades amb tots aquests problemes en què es troba la mare pot haver-hi un abandonament de l'alletament. I en el nen fa irritabilitat i plor perquè moltes vegades li és difícil d'agafar-se bé el pit i a més es cansa molt perquè ha de gastar molta més energia en poder extreure la llet. I llavors també es cansa molt, les preses són molt llargues i el reclam és continu perquè treu molt més a poc la llet que necessita. I pot tenir una disminució del pes. Després, quan és més gran, aquesta anquiloglòssia pot produir dificultat per pronunciar algunes lletres. El que sempre produeix, o sigui, el de pronunciar algunes lletres pot ser que passi, pot ser que no, pot ser que tot i l'anquiloglòssia el nen s'adapti, això no succeeixi, però si hi ha una anquiloglòssia sempre es produeix una maloclusió dental i hi haurà problemes dentals. I llavors es tendeix a respirar més per la boca i més predisposició a les infeccions respiratòries. I en l'adult podria produir problemes de son i de roncs i dificultats per poder moure la llengua sense dificultats. Llavors us voldria posar unes pinzellades dels tipus, més que res perquè ho pugueu veure. És veritat que, tot i que és un tema, l'anquiloglòssia, que hem treballat força en els últims temps, però tot i així encara no es diagnostiquen totes les anquiloglòssies que hi ha i no es tracten totes tampoc. Els més fàcils de detectar són els tipus 1 i tipus 2, que es veuen a simple vista. I llavors la diferència entre un i l'altre, el tipus 1 i el 2, és que el frenet a l'1 surt de la punta mateix de la llengua i el tipus 2 surt una miqueta més avall. Però en els dos es veu el frenet perfectament. El tipus 3 i el tipus 4, que li diem submucosos, perquè el frenet està per sota de la mucosa i ja no és tan fàcil de veure. Es diagnostiquen més amb la palpació. El 2 i el 3, de fet, és que són molt semblants, però un es veu a simple vista i l'altre no. L'altre l'has d'anar a buscar. I el tipus 4 és que és aquesta llengua enganxadeta a la base de la boca. I llavors, amb molta dificultat de moviment. Després, un altre tema que també pot passar moltes vegades és la manca de llet. Doncs això que al principi, quan es va introduir el biberó aquí als països del sud d'Europa, se li deia a moltes dones és que no tens prou llet, i llavors has de fer servir biberó. I això, a més, es deia de manera generalitzada, doncs tota aquesta població és impossible que tingués dificultat en la producció de llet. El que passa és que sí que és veritat que hi ha un tant per cent de dones que poden tenir aquesta dificultat en la producció de llet. I hem de buscar bé la causa. Hem de veure què està passant. Moltes vegades, no ho he escrit aquí, però moltes vegades pot ser a causa d'un hipotiroïdisme. Que l'hipotiroïdisme és molt, molt freqüent en el postpart i aquest hipotiroïdisme està fent que la producció de llet no sigui l'adequada. Llavors, fent analítiques i veient-lo i llavors tractant aquest hipotiroïdisme es resol el problema. Després també s'ha de veure que no hi hagi un frenet en la llengua del bebè.
I també s'ha de veure quina ha estat la dinàmica i les preses i l'observació de la presa d'aquest bebè. Disculpeu. Perquè moltes vegades també succeeix perquè aquest bebè, les preses no han estat freqüents, sinó que han estat massa espaiades. Llavors, això fa que el bebè vagi disminuint de pes. Llavors, aquest bebè té menys força i també es produeix menys llet. Llavors, hem de veure la causa. Si és veritat que aquesta fotografia que us posava en aquesta diapositiva, que s'ha pogut veure que algun tipus de mames semblaria que en algunes parts els hi falta una mica de glàndula i llavors que això ho podia produir. Però tampoc és ben bé del cert així perquè hem trobat dones amb uns pits semblants als de la fotografia i que sí que han pogut allatar els seus bebès sense cap problema. Els galactògogs són aquelles substàncies que ajuden a augmentar la producció de la llet. La veritat és que no hi ha evidència que cap sigui prou efectiu. Sí que s'han fet estudis amb alguns i a vegades en donem o n'aconsellem, però molts no són prou efectius i no hi ha cap evidència científica al respecte. I llavors el que sí que veiem que funciona molt bé és augmentar l'extracció de llet. O sigui, quan el bebè no està mamant o quan acaba de mamar, fer una extracció suau de cada pit, uns 5 minuts a cada pit. Això és una mica com si diguéssim a tot el sistema de producció de llet que fa falta més llet, i com si hi hagués un entrenador més. I llavors això moltes vegades sí que ajuda a augmentar aquesta producció de llet. Si bé és cert que a vegades, si aquest bebè no està perdent molt el pes o bé s'haurà de suplementar amb llet de fórmula o a vegades s'ha de veure si tota aquesta llet que estem extraient se li pot donar i amb això ja aniríem augmentant aquest pes. Llavors, en augmentar el pes també ja tot va millorant, és com una roda. Si el bebè té poca força hi haurà poca producció i si hi ha poca producció aquest bebè anirà perdent el pes i anirà tenint menys força. Llavors, si tallem aquesta cadena, moltes vegades va augmentant el pes i va augmentant la força i va augmentant la producció. I després també és comú el síndrome de Raynaud, que és un síndrome que pot ser a nivell general i que hi ha persones que estan diagnosticades, però que en els mugrons també pot succeir. Llavors, és una isquèmia, o sigui, és la falta d'irrigació i d'oxigenació en aquesta part del mugró i no generalitzada, sinó en moments. Llavors, aquestes dones acostumen a explicar que quan van al supermercat i passen per les neveres i els llocs de fred, que no ho suporten, que tenen un dolor als pits molt, molt fort. O quan tenen fred, tenen molt, molt dolor als pits. Llavors, moltes vegades, quan les observem, veiem que aquest mugró està d'aquest color així pàl·lid, blanquinós. Llavors, també hem de mirar quina causa està produint això. Si aquesta persona ja està diagnosticada de síndrome de Raynaud, si ja té altres trastorns vasculars, si el bebè té un frenet, hi ha una anquiloglòsia que està produint que estigui molt, la mossegada faci molt de mal de manera continuada i produir aquest síndrome de Raynaud.
Però, tot i així, aquest síndrome, la causa seva real és desconeguda. Té tractament en quant a la dona que desitja allatar, però aquest tractament també pot, no sempre es dona, s'ha de valorar pros i contres. També presentar-vos l'Elactancia, que és una pàgina web on ens és molt útil als professionals perquè tots els fàrmacs podem consultar si són compatibles amb la lactància materna o no. De seguida donen la resposta i llavors surten per colors, ens diu si és molt baix, és verd, si és baix és d'un color més groc i si és un risc molt alt hi ha vermell o carbassa. I també si hi ha un risc baix, alt o molt alt, també explica el per què. És una base de dades. Si hi ha algun fàrmac a vegades que no el trobem, en el mail que hi ha a la pàgina web es pot escriure i des de la pàgina web també envien estudis al respecte sobre aquell fàrmac que no surt en la base de dades d'aquí d'Elactància. Així que és una eina molt, molt útil. I ja més per parlar de criança, us volia parlar de la lactància en tàndem, que és quan es dona de mamar un bebè que acaba de néixer, però que el seu germà més gran encara pren el pit. I llavors es prioritza amamantar el nen que acaba de néixer, però quan ja ha acabat o quan hi ha estones també se li ofereix el pit al germà més gran. I moltes famílies que tenen els fills que es porten poc temps o que s'ajunta una lactància amb l'altra, és una forma de viure la lactància també perfectament correcta. I després us voldria parlar de la lactància en bessons, que també es produeix perfecta i que es produeixen lactàncies exclusives en bessons i lactàncies també molt, molt satisfactòries. És cert que la persona que desitja allatar i que té bessons, moltes vegades els professionals li hem de donar molt més assessorament, doblement d'assessorament i l'hem d'ajudar. També aquesta persona que desitja allatar ha de també tenir un suport logístic a casa per poder posar els coixins, tota una sèrie de coses perquè es puguin allatar els dos bebès, però també hi ha moltes mares molt satisfetes allatant els bessons. I després parlar-vos una mica dels portanadons, que amb les dones que donen el pit, la veritat és que és una eina també molt, molt útil. I a més molt més útil quan es té més d'un fill, perquè les mans estan lliures per poder també atendre l'altre fill. I de portanadons hi ha els que anomenem folars, que s'han de posar cada vegada que els utilitzes i has de buscar-hi la forma. I aquests folars poden ser elàstics o poden ser més rígids. I van molt bé i es poden fer servir des del primer moment del naixement. Després hi ha, com la fotografia del mig, hi ha motxilles que són evolutives, que això significa que es poden posar també des del naixement i fins que el nen és gran. I després hi ha un altre tipus de motxilles que ja són a partir que el bebè té 6 mesos, com la de la fotografia de la dreta. Llavors, nosaltres i totes les persones que treballen en la lactància aconsellem els portanadons, però sí que s'ha de buscar en cada moment quin és l'adequat i quin és el que va millor en aquesta família.
I ja estaria la presentació i si voleu ara, si teniu dubtes, podem passar a comentar-los. O els dubtes o les aportacions, tot el que vulgueu. Moltes gràcies, Laura. De moment no hi ha cap aportació al xat. Hi ha alguna pregunta? Recordeu que s'ha d'escriure pel xat del Zoom o bé pel YouTube. Si tenim preguntes, diu de la Tatiana, en el cas de les perles de llet, hi ha alguna cosa que puguem fer a casa per millorar-les? Bé, el més important és que no apareguin, no? És que no apareguin. És el que parlàvem de la prevenció, de que les preses siguin constants, de que es buidi bé aquest pit, de que mentre es dona el pit pugueu estar fent pell en pell, pugueu estar relaxats. Doncs tot això seria el que més podríeu fer a casa perquè seria el que faria que no hi haguessin aquestes perles de llet. Una vegada ja han aparegut, doncs heu de consultar. Heu de consultar perquè hem de veure quin tractament necessita aquesta perla de llet. Llavors heu de consultar a la llevadora, al ginecòleg, heu de consultar un professional de la salut. Molt bé, l'altra pregunta és quants són necessaris els extractors de llet? Molt bé. Doncs els extractors de llet poden ser necessaris en molts moments, des que es comença a donar el pit fins al final, fins que es comença a treballar. En molts moments poden ser necessaris. A vegades poden ser necessaris al principi, si es produeix el que he comentat d'aquella ingurgitació patològica, perquè llavors hem de buidar una miqueta aquest pit i es pot fer de manera manual o amb l'extractor. I llavors serà necessari al principi, perquè això acostuma a passar els primers dies. Després, si hi ha una baixa producció de llet, també els necessitarem per augmentar la producció de llet. I després, a la incorporació al treball, els extractors són una eina molt, molt útil, perquè quan hi ha la incorporació al treball i seguim donant el pit, doncs hem d'extreure aquesta llet perquè pugui seguir sent alimentat el bebè amb llet materna. Així que l'extractor és molt útil i és necessari per donar el pit. Altra pregunta. Porto pròtesis mamàries. Quan em van operar em van dir que podia fer lactància materna. Puc tenir algun problema? Doncs si et van dir que podies donar el pit, doncs ja anem molt bé, perquè això vol dir que van respectar tot el possible les glàndules. Sí, és veritat que quan es fa la intervenció de pròtesis, moltes vegades, tot i que es vulgui respectar, alguns conductes pot ser que hagin desaparegut. I llavors a vegades ens trobem una disminució de la producció de llet i pot haver-hi una disminució del pes. Però la veritat és que en els últims anys tampoc és tan així. Vull dir, veiem dones, veiem dones a la consulta amb pròtesis que estan fent lactància materna exclusiva. I llavors, també si no, podem fer extracció per augmentar la producció, es poden fer moltes coses, així que el fet de tenir pròtesis no heu de pensar que no podreu donar el pit perquè no és així. Podeu donar el pit de manera satisfactòria totalment. Una altra pregunta és, m'agradaria saber com entrar als grups de lactància que has dit al principi. Els grups de lactància de cada centre, de cada CIR, de cada atenció a la salut sexual i reproductiva de cada àrea,
Doncs funcionen una mica cadascuna com els professionals han decidit en aquell centre. Però sí que és veritat que els de lactància acostumen a ser sense lliures, o sigui, de presentar-se i lliures. Per exemple, el del nostre centre és obert, té un horari, tal dia, tal hora, i és obert a tothom que vulgui venir al grup. El que passa és que ara amb la pandèmia no pot ser el grup, només pot ser de 6 persones. Llavors t'hauries de posar en contacte amb el teu centre d'atenció sexual i reproductiva i preguntar quan és el grup de lactància i si pots anar-hi. Parlar amb la teva llevadora i que la teva llevadora faci els tràmits perquè puguis assistir al grup d'alletament. Una altra pregunta. Jo tinc un fill d'1 mes i demana pit quasi 24 hores. Mentre em pren es mou molt, com si tingués mal de panxa. Si me'l trec, plora. 1 mes, oi? Has dit, Gemma? Sí, doncs això és molt habitual. Més o menys cap a al principi, quan tu li donaves el pit, de seguida feia caca, el bebè. I això, més o menys, són les 3 primeres setmanes de vida. Entre les 2 i les 3 primeres setmanes de vida. A partir d'aquest temps, el bebè ja no fa caca cada vegada que tu li dones el pit, perquè ell és el que ha d'aprendre a poder fer aquesta caca. Llavors, això ha d'apretar i ha d'aprendre a poder buidar els intestins i obrir l'esfínter. I llavors això li costa una mica, aquest aprenentatge, i produeix dolor al teu bebè. I llavors, quan està mamant, és quan aquest reflex es posa en marxa. I això li produeix aquest dolor a la panxona. I llavors és per això que els bebès, més o menys, cap a les 3-4 setmanes, quan estan en el pit, es retorcen, es mouen, es posen com rígids i donen com patades i es mouen i costa... I a vegades la mare pensa que passa alguna cosa amb la llet i no és la llet. Acostuma a ser el tema aquest dels intestins. Fins que ja aprenen instintivament a poder defecar i llavors això es minimitza molt. Sí que de totes maneres, si veus que no millora, hauries de consultar amb la teva llevadora i veure també que... Perquè és veritat que també a vegades les primeres mastitis es produeixen en aquest interval entre les 3 setmanes i el mes de vida i que no hi hagi un flux disminuït per una mastitis que no dona la cara o alguna cosa. Si veus que això no millora, has de consultar. Una altra pregunta. Bones, quan parlaves de les clivelles, has anomenat la lanolina. He entès que la desaconsellaves, però no m'ha quedat clar el per què. Pots repetir-ho? Gràcies. Sí, i tant. La lanolina és molt greixosa i és veritat que quan es posa les primeres preses o si hi haguessin clivelles, la mare en un principi notaria menys dolor, perquè és molt greixosa i fa que llisqui, que hi hagi menys resistència i, clar, notaria menys dolor. Però la substància, aquesta de la lanolina, el que fa és que, juntament amb la llet, crea una espècie d'estructures que es diuen biofilms, que són el que produeixen les infeccions al pit. I llavors, clar, ho produeix més. O sigui, la lanolina fa que aquestes clivelles costi més de curar i que es puguin produir mastitis. Per això, que era una substància que havíem recomanat molt temps enrere, ara sabem que és totalment desaconsellat posar lanolina al pit. Per tot això, perquè crea un caldo de cultiu que fa que les clivelles no curin i que a més es sobreinfectin i que es puguin produir mastitis. Molt bé. Hola, tengo un bebé de 3 meses y medio con edad corregida de mes y medio.
i no posa què més vol preguntar, no s'entén. Una altra pregunta. L'ús de pezoneres pot fer que després al nadó li costi més de succionar? No. Antigament les pezoneres eren molt gruixudes i sí que interferien en la producció de la llet. Però les pezoneres que hi ha en el mercat avui, una pezonera no interfereix en la producció de llet i no passa absolutament res amb aquest alletament. El que passa és que sí que són incòmodes, perquè cada vegada s'ha de treure, s'ha de posar, s'han de netejar. El pit volem que sigui el màxim de còmode possible i que les dones podeu gaudir-lo al màxim. I, clar, la pezonera la fa més incòmoda. Llavors, doncs, una vegada la posem, sí que us recomanem que immediatament no intenteu treure-us-la, sinó que la deixeu un temps. I ja quan tot funciona millor, quan s'instaura bé la lactància, llavors la podem treure tranquil·lament. Sí que és veritat que es va fer un mal ús de les pezoneres perquè els professionals les aconsellaven massa i les posaven massa. I masses bebès sortien d'alta amb les pezoneres. I no tots els bebès necessiten una pezonera. Però bé, una vegada ja l'hem posat, doncs la deixem i si la mare i el bebè estan bé amb aquesta pezonera, la deixem i llavors, a poc a poc, després ja es anirà retirant. L'altra és una afirmació, no? Diu, crec que m'utilitza com a biberó. Doncs no, com a biberó. Mira, això no és tan comú, com a biberó. Acostuma a dir, potser volia dir com a xumet. Doncs sí, clar, sí que t'utilitza com a xumet, però és que ho necessita. Hi ha dos tipus de succions que fan el bebè. El bebè fa una succió que es diu nutritiva, doncs perquè extreu la llet i s'alimenta, i en aquests moments no t'estaria fent servir de xumet, sinó que s'estaria alimentant. Però després els bebès tenen una altra succió, que és la no nutritiva, que és una succió com més immadura, que és aquesta succió de xumet. I llavors els bebès que no són alletats, per això necessiten el xumet. Els bebès que només prenen biberons necessiten portar un xumet per poder fer aquesta succió no nutritiva. Però els bebès que són alletats, doncs el seu xumet és la mare, perquè és el millor per ell, per la lactància i també per les dents del bebè. I llavors aquesta succió no nutritiva ho fan perquè això els ajuda a desenvolupar força el sistema nerviós central i també l'endocrí. I llavors és molt necessària aquesta succió. I clar, la fa així, la fa amb el teu pit. Una altra pregunta. Per curar les grietes, aigua i jabón i clorhexidina? Nosaltres aconsellem, o sigui, si anem a l'evidència científica, d'això la guia de pràctica clínica, que és aquest document que hem dit que han fet experts en base a estudis, no conclouen exactament quin seria el tractament, però l'aigua i sabó està clar que sí. Llavors, nosaltres aconsellem aquest sabó, que és una marca comercial, que es diu Epixele, que a part de netejar, també ajuda a fer créixer de nou el teixit. I per això desinfecta les clivelles i ajuda a que es torni a regenerar el teixit del mugró. I l'oli d'oliva el que fa és que les hidrata.
I l'oli d'oliva, a part, us havia explicat que la lanolina, juntament amb la llet, fa aquest caldo de cultiu que en diem biofilms, que generen més infecció, més clivelles. En canvi, l'oli d'oliva no. La fórmula de l'oli no produeix aquests biofilms i no produeix ni mastitis, ni infecta, ni res. Una otra pregunta. Entonces, ¿es aconsejable extraerse 5 minutos de leche de cada pecho después de que el bebé mame, desde el principio de la lactancia? No. Només seria aconsellable si t'ho aconsellen les persones que t'estan fent assessorament de lactància. O sigui, de normal no. De normal, si dones el pit, tu dones el pit tranquil·lament, amb el teu nadó, pell amb pell i res més. No cal fer res més. Però si les persones que t'estan assessorant o hi ha un problema i tu consultes i et diuen mira, aniria bé que augmentéssim la producció de llet, llavors sí, per augmentar la producció de llet és molt eficient aquesta extracció de 5 minuts de cada pit, després que el bebè hagi mamat. Té més parts, aquesta extracció, que la persona que més, que és l'Imma Marcos, és la persona que més va idear aquesta extracció, li va anomenar extracció poderosa. Vull dir, si estiguessis interessat, has de consultar amb la teva llevadora i te'n parlarà molt més en profunditat de l'extracció poderosa, però que funciona molt bé. Després una senyora comenta que té mugrons vermells, que té els mugrons vermells. Tenir els mugrons vermells, en si hem de veure què està passant. Si també tens dolor i tens el mugró vermell, hauries d'anar a consultar amb la llevadora a veure què passa, perquè sí que a vegades hi ha mastitis que comencen amb aquests mugrons molt envermellits i si a més hi ha dolor, doncs hem d'analitzar ben bé, veure què està passant. Però si tens els mugrons vermells però no tens cap dolor, les preses són totalment indolores, no tens cap bulto, no tens cap més punt vermellós, ni dur, ni calent, doncs, en principi seria observar-te. I si veus que a part d'estar envermellit fa dolor o hi ha alguna zona que es posa més vermella, doncs has d'anar a consultar. També pregunten sobre els parxes o pegats d'hidrogel. Bé, doncs això també és veritat que t'ho ha de recomanar algú que vegi que és apropiat. Nosaltres, en la nostra pràctica habitual, no els acostumem a fer servir, però sí que hi ha llocs on les llevadores els fan servir o les persones que fan assessorament de lactància els fan servir i han millorat molt els problemes que podrien haver-hi. De fet, estan pensats perquè hi hagi un ambient que ajudi a la cicatrització i a la curació. Així que, si te'ls han aconsellat i estan ben pensats, doncs perfecte. Nosaltres, el nostre equip, no és una cosa que fem servir, però hi ha equips que ho fan servir i els funciona molt bé. L'Eva pregunta, jo dubto que tingui molta llet. La llevadora diu que he de ser pacient i que he d'estimular el pit, però no ho tinc clar. La llet ha de sortir amb molta quantitat del pit? Pregunta. Si m'apreto, surten sols gotetes. I d'altra banda, m'han aconsellat prendre piolet. Quina opinió en tens? Doncs, a veure, el que passa que hauríem de saber si hi ha una real disminució de la llet i si hi ha un problema del pes del teu bebè. Perquè hi ha hagut persones que han vingut al nostre grup d'alletament que creien que tenien poca llet,
però després ens ensenyaven el seu nadó i ens deien que el seu nadó anava superbé de pes i que estava lactant només amb lactància materna exclusiva. Fins i tot una anècdota d'un bebè que estava en els pensantits més alts i era lactància materna exclusiva i la seva mare estava molt preocupada perquè creia que no tenia llet. I, clar, és impossible no tenir llet. Si el bebè va bé de pes i és un bebè alimentat només amb lactància materna exclusiva, ja no heu de tenir por de res. O sigui, ja està. O sigui, el bebè va bé de pes, hi ha llet. Perquè això que surti més o menys llet és que depèn molt de cada pit, del pit, de com està el pit, del mugró. I hi haurà, quan surt la llet, nosaltres diem ejecció de llet, o sigui, dependrà de molts factors. Llavors, si hi ha una disminució del pes d'aquest bebè, llavors sí que veiem que està faltant llet. I llavors hem de veure les causes. És el que et comentava, que quan hi ha una disminució del pes del bebè i hi ha una disminució de la producció de llet, el més important és que analitzem bé per què està faltant aquesta llet. La pregunta era que li faltava llet, però que la Gemma... Que no li sortia molta llet, tampoc. Que surti més o menys, això no t'ha de preocupar. O sigui, si tu notes que te'n surt poca, però el teu bebè va bé de pes, no et preocupis gens. Gens perquè tu tens llet per alimentar el teu bebè. Si hi ha una disminució del pes del teu bebè, llavors sí que has d'anar a consultar. Has d'anar a consultar i s'ha de veure quina és la causa, que no hi hagi un hipotiroïdisme, que no hi hagi un frenet o veure diferents coses que hem de mirar. Una altra pregunta. Bona tarda, estic de 35 setmanes i tinc una part de l'aureola i el mugró amb unes costres. El ginecòleg em va dir que era deshidratació i m'estic posant crema, però el meu dubte és si això perjudicaria el bebè a l'hora de la lactància, ja que no desapareix del tot. S'hauria de mirar, però moltes vegades el que us apareix a l'embaràs és calostre, comença a sortir el primer calostre i a més hi ha unes glàndules en el mugró que també es posen en actiu en el moment de l'embaràs i aquestes glàndules treuen també una substància que sí que a vegades és com enganxosa. Però tot això, si tu has vist el teu ginecòleg o la teva llevadora i ha vist que és aquesta substància que surt de les glàndules de Montgomery, que és totalment normal, o que és calostre, no pateixi gens. Això no pateixi gens. A vegades en l'embaràs pot haver-hi també, és que clar, s'hauria de veure el que et passa, eczemes. A vegades també al final de l'embaràs, per una mica d'estrès, apareixen eczemes. Llavors que t'ho mirin bé, que no sigui un eczema, que llavors t'haurien de derivar al dermatòleg. Una altra pregunta. El nostre fill va néixer fa un mes per problema de succió, li van tallar el frenet al mateix hospital. Em feia clivelles i dolor. Ha augmentat de pes i hem aconseguit tomes sense dolor. La pediatra igualment l'ha derivat al cirurgià per valorar l'anquiloglòssia, ja que diu que també té frenet submucós. Fins a quin punt és necessari tallar més? Li pot afectar la parla? Té un mes i veiem que no pot treure la llengua del tot. Doncs, si t'han diagnosticat una anquiloglòssia i et deriven a un cirurgià per poder... El cirurgià ho tornarà a valorar aquesta anquiloglòssia i serà el cirurgià el que ho diagnosticarà i el que dirà si sí o si no, si s'ha d'intervenir o no. Però si te l'han diagnosticada i aquesta llengua no té el suficient moviment, la veritat és que la intervenció ajudarà a millorar tot això. I la no intervenció, clar, ho deixarà igual.
Amb les intervencions d'anquiloglòssia, moltes vegades hi ha professionals i s'ha escrit en relació amb detractors, o sigui, persones que no hi estan del tot d'acord. Però els resultats de les persones dels estudis que s'han fet al respecte, doncs no és que hi hagi una evidència, no és que s'hagi estudiat a molts llocs com per poder dir que hi ha evidència científica sobre això, però els estudis donen bons resultats als tractaments i a les cirurgies realitzades correctament. I és veritat que a vegades el cirurgià es queda una mica curt. I llavors, si es queda una mica curt, no es solventa el problema. I potser no ho sé segur, però pot ser el cas, perquè acostuma a passar, que el cirurgià a l'intervenir es queda una mica curt i llavors no es resol i el teu pediatre ho ha detectat que l'anquiloglòssia no està resolta. Llavors s'ha de tornar a enviar al cirurgià i que es torni a revalorar. I llavors hi ha famílies que decideixen no intervenir. Llavors, els problemes d'alletament duraran un temps i els problemes de parla no sempre es produeixen. O sigui, hi ha nens que tenen anquiloglòssia però no tenen cap problema en la parla perquè fan una adaptació. I el que sí que sempre es produeix és la maloclusió dental, perquè aquell frenet no deixa que la mandíbula tanqui correctament. I llavors, la majoria d'aquests bebès han d'acabar portant ortodòncies. Però bé, vull dir, hi ha molta gent que en els moments en què no es diagnosticava, i de fet ara encara segueixen infradiagnosticant, i que segueixen tenint frenets i es van adaptant, tant a la parla com amb les ortodòncies. Després, hi ha dues preguntes que ja s'han contestat. Les clivelles es podrien prevenir un poc amb una bona hidratació del pit abans del part? No, això sí que no. No. O sigui, la manera de prevenir les clivelles és que no faci mal quan el bebè està al pit. És la millor manera de prevenir-ho. I llavors que veiem que aquesta presa del bebè és totalment correcta. I també que pugueu donar el pit en un ambient relaxat, fent pell amb pell, on estigueu còmodes tant vosaltres com el bebè. Perquè llavors, quan el bebè fa pell amb pell, amb la mare, és quan millor s'agafa aquest pit. És quan té els instints més desperts i és quan millor s'agafa aquest pit. I quan millor s'agafa aquest pit, moltes vegades és quan no produeix dolor i d'aquesta manera no es produeixen clivelles. Però cap producte que posem en l'embaràs previndrà les clivelles. L'altre és que la meva filla té quasi 2 mesos, sovint es xucla la mà i algun cop el dit gros. Fins a quin punt és aconsellable el xumet? Si tu li dones el pit, no fa falta que li posis el xumet. Si no li dones el pit, en principi, a les persones que no donen res al pit, sí que aquests bebès necessitarien estonetes al xumet. El xumet es desaconsella sempre. O sigui, de fet, hi ha algun document que tots els especialistes, diferents especialistes mèdics, els dentistes, els metges de l'estómac, diferents especialistes desaconsellen el xumet. El xumet produeix i interfereix problemàtiques en el cos. O sigui, el xumet gairebé sempre estaria desaconsellat. Però si una dona dona el pit, el xumet no és necessari per res. I al contrari, que interferirà amb la lactància. Una altra pregunta és, vull ser donant de llet, quan puc començar? Com funciona i com ho compagines amb la lactància del nadó? Molt bé. Doncs, si vols ser donant de llet, doncs pots fer dues coses. Una és posar-te tu en contacte directe amb el banc de llet, que buscant per internet trobaràs el banc de llet, que és el banc de sang i teixits,
I llavors el banc de sang i teixits té tota una secció que és el banc de llet i ells t'explicaran com faran per venir-te a recollir la llet a casa, tot. I si no, també et pots posar en contacte amb la teva llevadora i la teva llevadora et donarà informació de com posar-te en contacte amb els telèfons perquè et puguin venir a recollir la llet. Però us animo a totes a poder ser donants de llet, perquè a més ara amb la pandèmia les reserves del banc de llet estaven escassejant, o sigui que es necessita aquesta llet. I les persones que fan extraccions i donen aquesta llet al banc de llet tenen molta satisfacció. O sigui, les dones amb les que jo he parlat que han sigut donants de llet produeix una gran satisfacció i ajudeu molt als nens amb aquesta llet vostra, als nens de les unitats de neonats. Una altra pregunta. Respecte als mugrons plans invertits, realment no dificulten l'alletament? Doncs la veritat és que no té per què. Doncs hi ha dones que tenen els mugrons plans i invertits i han amamentat els seus fills perfectament i de manera satisfactòria sense cap problema. Perquè el bebè, amb la succió que fa, acaba traient aquest mugró. I moltes vegades una dona que no havia donat mai el pit i tenia el mugró invertit, i a mesura que passa el temps de l'alletament, doncs aquest mugró va sortint una mica i el té sortit a fora. El que passa que sí que a vegades pot ser dificultosa la lactància, però no té per què, no té per què, perquè depèn també de la boca del bebè i depèn de si aquest pit és flonget, si és més dur, com està col·locat, no té per què. No té per què, però si hi ha dificultats, doncs llavors és anar a demanar que t'ajudin i t'assessorin al respecte i t'ajudin a col·locar bé el teu bebè. Hem d'oferir els 2 pits a cada toma quan hem de canviar de pit? És normal que tregui llet molt sovint després de cada pressa? Doncs, a veure, hem d'oferir els 2 pits a cada toma? No té per què, no té per què. És una mica depèn. És veritat que aquest dubte passa molt les primeres vegades que es dona el pit. Jo us diria, dones un pit i fins que el bebè surti d'aquest pit, el bebè ja s'aparti del pit. Que ha passat molt poc temps i veieu que aquest pit encara el teniu molt ple, doncs quan el bebè es desperti o quan el bebè el tornem a col·locar al pit, el tornem a col·locar en el mateix perquè aquest encara el notem molt ple de llet. Que el bebè ha mamat i ha estat una estoneta i nosaltres ja notem que aquest pit està flonjo, no notem que hagi quedat acúmul de llet, doncs canviem i anem a l'altre pit i oferim l'altre pit. Llavors, és bo anar alternant, anar oferint ara un pit, ara un altre pit, ara un pit, ara un altre pit. Però no és a la mateixa presa, no tenim per què oferir els 2, no. Si un bebè està enganxat en un pit i està allà enganxat i està mamant bé, el deixem. I llavors ja quan el bebè ell sol es retiri, doncs ja veurem si aquest pit ens ha quedat ben buidat o no. Quan el problema de vegades els pits que no es buiden del tot bé, hem de veure també què està passant i hem de veure si és perquè hi ha un frenet, si no, com és la col·locació i tot això. A vegades és molt difícil de veure un mateix, per això us recomano que aneu on us puguin oferir assessorament amb la llevadora o bé amb els sucs de lactància, etc. Però no teniu per què oferir els 2 pits a cada toma, no. No traieu el nen, mentre el nen estigui mamant, no el traieu d'aquell pit.
L'altre és, tengo un bebé de 3 meses y medio, edad corregida, 1 mes y medio. Por la noche hacemos lactancia diferida. Si estamos en casa, la extracción es fabulosa. Si estamos en un ambiente más tenso, la producción es muy inferior, hasta llegar a pensar que se me está retirando. Luego vuelvo a casa y vuelve a ser fabulosa. ¿Qué hago mal? No, clar, quan... Gemma, tothom entendrà el català o si hem preguntat en castellà? Contesta en castellà, si vols, tu mateix. Va, doncs, si es normal que cuando tú estés tranquila y estés relajada, como las hormonas que ayudan a la producción y a la extracción de la leche tienen relación con el hecho de estar tranquilo en un ambiente sin estrés, pues es por eso que cuando tú estás en tu casa, la cantidad de leche que te extraes es mucho más abundante. Esto es normal. Por eso, de hecho, ahora que dices esto, lo quería nombrar y se me había olvidado, que la extracción de leche siempre debería hacerse en ambientes más o menos relajados. Entonces, por lo que entiendo, tu bebé está ingresado en una sala de neonatos. No, bueno, entiendo esto, ¿no? Por eso dices, por la noche te extraes la leche y se la dan, entiendo esto. Si no fuera así, porque hay personas que a veces lo hacen así por la noche para compaginar con el papá, esto a veces acaba llevando problemas. O sea, si el bebé no está ingresado, el bebé está contigo en casa, yo te recomiendo que todo lo que puedas tú le des el pecho. Porque parece como que si tú no le das el pecho y te lo extraes y se lo da a tu pareja con un biberón, tú puedes descansar, pero no acostumbra a ser peor esto. Acostumbra a ser un pez que se muerde la cola y acostumbra a ser peor. Esto solo lo hacemos a lo mejor días puntuales que hubiera una grieta muy grande o cosas que dijéramos para que descanses. Pero de manera habitual, por la noche es mejor que tu bebé mame directamente del pecho. Y si es porque está ingresado, de buscar un sitio relajado donde hacerte las extracciones. Y querría decir que las mujeres en el trabajo, muchas tienen que extraerse leche. Y bueno, que es uno de los temas que hemos de reivindicar también, que en las zonas de trabajo puede haber una sala donde las personas que se han de extraer leche estén tranquilas y relajadas, extrayéndose la leche, aunque sea en su sitio de trabajo, pero que en los países del norte de Europa, en los lugares de trabajo acostumbran a haber salas de lactancia, llaman, pero que no hacen lactancia, sino que las mujeres tienen un espacio tranquilo y relajado donde sacarse la leche. L'altra pregunta és que a vegades la llet surt líquida i a vegades surt més pastosa. Sí, això no hi ha problema, sí. La llet no sempre és igual. La llet, doncs, abans dèiem que al principi de la toma la llet contenia molta més aigua i menys greix i que al final de la toma hi havia el greix. No és ben bé així, no és ben bé així. I el greix també està al principi de la toma i no només al final. Però sí que és veritat que quan el bebè porta força estona mamant i ja està quasi buidant el pit, doncs la llet que surt al final té un nivell de greix, un tant per cent de greix major al que surt al principi. Tot i que el greix també està al principi. I llavors, per això, a vegades la llet pot ser diferent. A més, també depèn de si la llet és dels primers dies, que encara no és una llet madura, o si la llet ja és una lactància ben instaurada i és una llet madura, doncs també aquesta llet és diferent. Això no hi ha problema. Llavors, ja l'última és una senyora que pregunta que si ha sigut Covid positiva pot ser donant de llet. Encara que després t'hagis negativitzat, val? Doncs aquí jo ho hauria de preguntar. Això aquí ara, doncs hi ha una de les xerrades que és sobre... Oi, Gemma, que hi ha una de les xerrades que és sobre el Covid.
Sí, amb la Gemma Olivera, em sembla que és el... No sé si és demà, no? Demà, dimarts o dimecres, sí. Podries traslladar la pregunta allà, si no, la trasllades a l'Associació Catalana i jo ho preguntaré al banc de llet. Si una persona que ha negativitzat pot ser donant de llet. Perquè jo ara mateix no t'ho sé dir, ho hauria de preguntar. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom per totes les vostres preguntes i us esperem demà a les següents sessions que farem. Bona tarda a tothom i tu moltes gràcies. Moltes gràcies. Laura. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. M'agrada molt la ponència. Molt bé, moltes gràcies.